Són dones de Solivella jubilades i són les protagonistes d'una exposició a l'aire lliure de grans dimensions. Es tracta d'un mural de paper de 92 metres quadrats amb fotografies en blanc i negre i amb les dones d'aquest municipi de la Conca de Barberà com a protagonistes. Un diumenge al matí es va instal·lar un set de fotografia a la plaça Major, però es va mantenir en secret quin seria el format final de la mostra, que s'ha convertit en tot un homenatge a la dona del món rural i en un dels actes principals de la Festa Major de Solivella. Vam fer un fotocall a la plaça del poble un diumenge al matí i en cap moment els hi vam dir en què consistia després l'exposició. Els hi vam dir que veurien els resultats per la Festa Major. Tot ho vam mantenir bastant en secret, va ser bastant sorpresa. De fet, ho vam muntar un vespre, tarda nit, i perquè l'endemà es trobessin al mural fet, quan moltes van a passejar per aquí al matí, surten a caminar. De fet, amb aquesta exposició es vol reivindicar el paper imprescindible que al llarg de la història han tingut les dones als petits pobles del país. Elles asseguren sentir-se representades amb el projecte i diuen que, tot i ser grans, també formen part de la societat. I val la pena perquè persones de més de 65 anys poques vegades us veus amb tanta perfecció, eh? He sigut molt guapo, de veritat, una bona pensada. Us ha dit tothom que era molt maco, que estava molt bé, que era molt diferent. Sí, que estava molt, moltíssim bé, que era una cosa per nosaltres nova. Vaig anar a veure què era i vaig deixar fer, vaig pensar, bueno, una foto, a veure què passarà. Però és que el resultat ha sigut impressionant. La mostra, liderada per Sílvia Iturria i Oriol II, s'ha confeccionat en paper, de manera que el projecte és sostenible, alhora que molt econòmic, i serà efímer, ja que el material s'anirà degradant amb el pas del temps. Ja hi ha altres municipis de la Conca de Barberà que s'han interessat en el projecte.